Ah, ja esteu aquí. Passeu, passeu, que fem una entrevista dintre. Doncs el millor de viure amb un superheroi és la seguretat. Els lladres ja no venen mai i per això no roben. I també que em fa un encàrrec de tant en tant i molt ràpid. I viure amb ell és molt agradable. És bo, és simpàtic i m'ajuda sempre que puc. I té un culet. El millor és que venen moltes noies a visitar-lo i això agrada a la vista. Per mi les millors són les reporteres i la seguretat. És amable, és simpàtic, sempre saluda, sempre pregunta per la família i a més té uns braços. Ai, mi mare. Hola. Hola. Què tal? Què tal? Hola. Bé, aquí. I tu? Bueno, jo... Molt bé, vaig tirant. Vinga. Sí, tira. Dieu que estic esgotat, Tira, adéu. Vinga, adéu. Roseta, desperta, Rosa, desperta. Què ha passat? Res, t'has desmaiat? Doncs una anècdota. Una vegada al carrer hi havia 3 homes armats fins als dents contra Fortius i ell només es defensava amb els seus músculs i els seus poders. Va ser increïble. Doncs la part dolenta de conviure amb un superheroi és que fa molt de soroll i ho embruta tot. Estic farta. Ell i els seus amics ho deixen tot fet una merda. I al final sempre ho he d'acabar netejant jo. Ho deixen tot brut. Doncs quina opinió dels seus companys? Doncs que són uns escandalosos. Sobretot quan hi ha partit de futbol i el seu equip perd. Molt escandalosos. Hola, què tal? Bones, Jordi, tio. Com va tot? Encantat. Molt bé. Despeja! No, tio, no! Però com no la... En conclusió, que és horrorós estar amb mi. Sí, és veritat que allunya els lladres, però és que deixa tot fet una merda. I a més, vivim amb una por constant. És veritat, té tants enemics, jo no dormo tranquil·la. Ni jo. És més, jo els feia fora de l'edifici. Jo també. Hola. Hola, fillet. Passa, que sopar ja està a taula. Ui, quina gana.